Aquesta és la imatge que oferia aquest matí l'Institut Alexandre Satorres de Mataró. Classes buides, pissarres netes i passadissos només amb alumnes de primària. Els estudiants de secundària i batxillerat s'han sumat a la vaga convocada pel col·lectiu d'estudiants. Amb menys repercussió, alguns professors tampoc han impartit les seves classes per protestar contra la Llei d'Educació de Catalunya. De 84 professors que som, n'hi ha 20 de vaga. I llavors, a nivell dels alumnes, com que el decret de drets i deures dels alumnes permet que els alumnes a tercer, a partir de tercer d'ESO, si volen, amb l'autorització dels seus pares, poden fer vaga, ens hem trobat que tant a partir de tercer d'ESO no ha vingut ningú, ni tercer, ni quart, ni batxillerat, ni cicles. A l'Institut Miquel Biada el panorama era semblant. En aquest cas, només una trentena d'alumnes de secundària d'un total de 500 han assistit a classe. A nivell de mestres hi ha hagut una incidència relativament petita, aproximadament doncs, un 10% dels mestres, i a nivell d'alumnes doncs, devem estar ara sobre 30-40 alumnes al centre, si és que arribem a aquest número. Pel que fa al Damià Campeny, només 9 dels 60 professors han fet vaga, mentre que el percentatge d'alumnes de secundària que no han anat a classe arriba al 60%.